A pocs dies d'expirar el contracte al Consorci d'Aigües de l'Horta, aquest no ha pres cap mesura a dia d'avui per tal de tornar a licitar el servici. Degut a aquesta situació, tots els partits representants que hi formen part sol·liciten una assemblea extraordinària perquè se'ls donen les explicacions pertinents de com es donarà el servici de l'aigua a partir del mes de febrer d'enguany. Aquestes han sigut les declaracions de Boro Massaroca, l'alcalde que encapçala aquesta petició dirigida al Consorci. Bueno, a dia d'avui l'estat del Consorci és el següent. Jo te comente perquè bueno, nosaltres estem en un consorci d'aigües de l'Horta que bueno, lo que era la duració del contracte finalitzava abans i el senyor president, el senyor Almenar, va fer una pròrroga de 10 anys i, bueno, i en teoria el contracte de lo que és Aigües de l'Horta, que és una empresa mixta formada per el 51% de l'Ajuntament de Torrent i el 49% de l'empresa Hidraqua, val? En el febrer del 2023 tenia la caducitat, o siga, vol dir que tenia que haver tret un ple de condicions abans de que arribara esta fecha. L'objectiu és forçar a que l'alcalde de Picanya, Josep Almenar, actual president del Consorci d'Aigües de l'Horta, convoque l'Assemblea General del Consorci amb caràcter d'urgència per a que es pronuncie sobre la continuïtat del subministrament de l'aigua als municipis del Consorci a partir del 28 de febrer. I en aquest estat estem esperant a veure que mos se pronuncie, perquè bueno, estem al bord de com t'he dit, d'un acabament d'un plec, i ara pues, se trobem que este home que no s'ha pronunciat quan el dia com t'he dit abans, el dia 23 de febrer del 2023, perdó, tindria que haver acabat. Claro, com està l'any per davant que han aprovat un torrent, no sé les explicacions que m'ho puc donar, però vull dir-te que per a res s'ha pronunciat en temps i forma per donar-nos les pertinents explicacions. Aquestes denúncies venen de lluny i són una mostra més de l'opacitat del president del Consorci, Josep Almenar. Aquesta empresa mixta d'Aigües de l'Horta és la responsable del subministrament de l'aigua als pobles d'Alfara del Patriarca, Al-Laia, Beniparrell, Picanya i Xirivella.